Benvinguts al racó poètic de la gata lletra ferida. El poema d'avui es titula Les bruixes modernes. Les males llengües insisteixen i sempre tenen la raó. Un cor trencat espera a elles, un joc d'infants i diversió. No et deixen caure i et repliquen: molt has d'aprendre del que et dic. L'odi és l'ungüent i la pomada que et recomanen com elixir. El cap ben alt, llàgrimes seques, somriu etern has de fingir per arreglar el cor trencat i poder salvar l'orgull ferit. Mira aquella, mira aixaltra, no perdes de vista la de la plaça. Totes et miren i t'escodrinyen el fons de l'ànima i el melic. Et troben defectes, es creuen perfectes i pensen que tots les han de seguir. En casa cuinen, ploren a soles, tenen 1000 dogmes que han de complir. El carrer dona força i en la cantonada es reuneixen debades per enfortir les penes ocultes, les gotes salades, que ben educades es queden a dins. I així sobreviuen les bruixes modernes, cantant en església i jutjant a l'esquena, mirant per la reixa si arriba el veí. Beneïdes bruixes que han d'existir per nodrir el poble de futurs esperits.